Mujer contra Mujer, una de les moltes cançons de Mecano que va fer vibrar el públic del Festival Internacional de Música de Cambrils ahir a la nit. Han passat 25 anys des que la banda presentés la seva última gira i el grup Hija de la Luna els homenatja recuperant els seus grans èxits. Mecano era el grupo de nuestra época, el grupo de los 80. Yo lo vi una vez en vivo y en directo en Zaragoza y fue impresionante, buenísimos, eran buenísimos. Y ahora pues he venido para recordarlo. Jo vaig anar al concert que van fer a Reus fa 28 anys, quan hi havia el camp de les Redis, allà on ara hi ha els jardins de Reus. I de fet, anant amb aquest concert és quan vaig conèixer el que avui en dia és el meu home. De joves, amb la meva parella, doncs, ens agradava, seguíem les cançons, els àlbums, i doncs, bueno, ens porta bons records de joventut. La banda segueix molt present entre el gran públic. Amb el repertori de cançons es va poder reviure, de nou, el record d'aquella màgica època. Mucha niña mona, pero ninguna sola. Luces de colores, lo pasaré bien. Hoy no me puedo levantar. El fin de semana lo pasé fatal. Dissabte, els fanàtics del rap van poder gaudir d'en KZO, l'excantant del grup Violadores del Verso. Actualment s'ha convertit en un dels noms més influents del panorama espanyol de hip-hop. Portem des dels 90 escoltant amb aquesta gent. I ara aquest senyor ha decidit treure un disc per si sol i és el millor que podia passar. Siempre he seguido a KCO, a Javier Ibarra, por el grupo de Violadores del Verso, y bueno, desde pequeñito pues siempre he escuchado este grupo. L'arrencada de la 44a edició del festival ha estat un èxit i finalitzarà el proper 12 d'agost. Dins l'ampli ventall d'actuacions també es podrà veure Miguel Poveda, David Bisbal o Juanes.